inevitable honor per mi obrir aquesta cerimònia de graduació. És així, ser director d'un institut té moltes coses boniques i una de les més boniques que té és obrir aquesta cerimònia. Què sou vosaltres? Vosaltres sou... La nostra professió és, ho dic moltes vegades últimament, me l'ha recordat la Fàtima, treballem amb el futur. Què és el futur? El futur sou vosaltres. Nosaltres estem molt contents de poder acomiadar-nos de vosaltres en aquesta cerimònia senzilla. S'hauria agradat que vinguessin totes les famílies, s'hauria agradat que fos una mica més oberta a tothom, però portem un any una mica difícil. De totes les maneres, aquí al Front Marítim hem tingut molta sort. O hem fet bé les coses o la sort ens ha acompanyat bastant. Poques coses més vull dir. Sé que vosaltres ara començareu un altre futur i m'agradaria molt que us recordeu sempre d'aquest institut on heu passat aquesta part de la infantesa, la pubertat i heu arribat a la joventut. Són uns anys molt importants per vosaltres, que nosaltres hem tingut la sort de conviure amb vosaltres. Segur que molts de vosaltres us recordareu i penso jo que recordareu coses molt grates. A més, espero que, entre altres coses, hem pogut aconseguir que sigueu capaces d'aquests coneixements, competències que treballem a l'institut, poder transferir-les a altres camps i al món de la vida quotidiana. Dit això, jo us desitjo a tots moltíssima sort, que cada un de vosaltres trobi el seu futur en la vida, que sigueu molt feliços i jo deixaré ara la paraula als vostres tutors. Vinga, Marina, no són els teus de sempre, que és molt fàcil. Podria anar l'última, però bueno, no són les primeres. Vale, doncs... És molt divertit perquè al final m'he involucrat i estic gravant amb el meu mòbil on està el discurs apuntat. Llavors, molt bé, és tot una mica improvisat, però més o menys recordo el que us volia dir. Pensava que alguns de vosaltres us he conegut aquest any, però hi ha altres de vosaltres que ja fa bastants anys que us conec, no? I tant amb els que he compartit aquestes noves vivències com els que fa tant de temps que us conec, pensava què els hi puc dir jo que no els hagi dit abans, perquè clar, tantes hores, tantes xapes, no puc dir absolutament res que no hagi dit abans, no? I vaig estar pensant, doncs no els hi diré res, perquè en realitat, a partir d'ara, tot el que us pugui dir és innecessari, perquè ara comença la veritat, ara comença la vostra història, ara sereu vosaltres que escriureu la vostra vida, no jo el que us pugui dir. Però sí que vaig pensar que dir-vos res, però cantar-vos sí. Per una sèrie d'històries he de cantar a capella. Perquè sí, perquè les coses han de teixir els termes del directe i tot perquè les coses siguin a capella. Llavors, clar, és molt difícil cantar una cançó de 3 minuts a capella, però sí que us cantaré un tros del missatge que sí que us vull dir, del missatge que us vull cantar, en aquells moments que us trobeu que us falten forces. M'agradaria que recordéssiu aquesta cançó i si pot ser també que em recordéssiu una mica a mi. Yeah, 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit.
Don't stop me now, I'm having such a good time, I'm having a ball. Don't stop me now if you wanna have a good time. Just give me a call, don't stop me now. Don't stop me now, I don't wanna stop at all. Que sigueu sempre molt Venga, va, ahora ya. més a prop al micro. Jo no tinc el gust de conèixer-vos a tots, perquè he tingut un grup que potser és el més petit de tots, però soc nova d'aquest any, a més no us he vist créixer i conèixer com deia Lluís, que veu el tracti sent poc menys que uns infants i sortits ja com a joves, però aquest any, tot i que ha sigut molt dur, ha sigut un honor i un privilegi ser la vostra professora i estar aquí amb vosaltres i veure-us créixer. M'impressiona molt veure això que sembla una boda i tal, però a més teniu tots i molts aneu a mascareta negra i no sé, fa una impressió així com d'estius molt importants i és el que penso que sou molt importants tant per nosaltres, heu sigut molt importants com per les vostres famílies i sobretot per la societat. A partir d'ara poseu vosaltres al cap davant de nosaltres, vosaltres sou el futur, Per tant, el que heu de buscar són els exemples que heu pogut trobar durant aquest període que heu passat a l'institut, de models, de persones, professors i tal, que penseu que us poden a vosaltres ajudar a tenir un model perquè us recordareu tota la vida d'aquesta època. Ha sigut una de les millors en la meva època, segur que per vosaltres, per molts de vosaltres també, i us ha marcat com sereu, us ha marcat com sou ara, les coses que fareu, el que us agrada, el que estudiareu. Per tant, penso que és un moment, és un punt d'inflexió molt important per a vosaltres. I res, agrair-vos tota aquesta emoció que estem rebent tots, desitjar-vos el millor i diverses coses. Primer, recordar-vos que alguns em deveu encara un jabugo. Encara em deveu... Sí. Bueno, i de totes formes, si en algun moment us he pogut fer mal, no ha sigut intencionadament. Penso que no. I en tot cas, desitjar-vos sempre el millor i us poseu al cap i vinga, força. Bé, després de sentir els vostres tutors, ara farem l'entrega de... us anirem cridant un a un, perquè farem entrega d'una orla que recordeu als vostres companys. No li ha passat bé el programa exacte del que s'ha de fer. Hi ha alguna coseta més. Ara us comentaré un secret. De veritat, que quedi aquí. Quan van rebre les instruccions fa poquet, la setmana passada, del departament,
ens venien a dir que això de les festes de final de curs no estaven clares perquè havíem de complir amb les mesures sanitàries, etc. I jo vam dir, és igual, que vaig pensar, fa un vent que com que estem aquí a tocar de mar no hem sentit res. Hem procurat dir que és una celebració, com és molt bé, però si teníem una sèrie de coses preparades, només faltaria que no poguéssim fer una petita reunió, celebració o això que estem fent. Per tant, tenim alguns obsequis perquè us els mereixeu i ara procedirem a repartir-los. A veure, tenim més coses, porteu aquí. En tot cas, la Marina no pot... Aneu a buscar la Però si no les faig jo, Marina... És el micro. Vale, doncs... Arnau Bonet. Marc Català. Ei, teniu la paraula sempre que vulgueu, Després, diguem que després. Almudena García. Carlota Gonzalo. Pep Miranzo. No s'ha aclarit. Sí, és que m'ha acabat. Héctor Leiva. Clàudia Borda. Tomàs Molina. Álvaro Mora. Lucas Nofuentes. Rocío Piñeiro. Mark Point. Naya Robles. Carlos Rotaeche. Kevin Sánchez. Marc Sánchez, sí.
Alberto Valverde. I Manel Vidiella. El segon B de batxillerat. Comencem pel Ibai Alemany. Eva Bastit. Marina Campos. Ibai Carbonell. Oriol Corral. Raúl Domínguez. Caral Figueras. Enrique Garay. Eric Parrón. Judit Portabella. Jonathan Pubill. Emma Sadurní. Marta Salvador. Luca Smith. Víctor Torregrossa. Julio Jalés. Y Marc Vidal. Silvia Turera. Ara queda un segon set. I després ja parlarem amb vosaltres, que la festa és vostra. Tenim el Eder Casas. Lluís Cazorla.
Noa Duarte. Clàudia Espinosa. Ana Gago. Ona Grifols. Ariadna Enríquez. Andrea Jordán. Pablo Mariano. Carla Oliete. Nayara Oliver. Mariel Puente. Àlex Robert. Chloe Saura. Biel Soler. Moment, una incidència tècnica. He fet malament el recompte tan constant que he comptat de les bosses. Mira tu. Ui, ho tinc malament. Dono la paraula. Si les proves calles. Ja sí. A veure, Neven Dormit. Neven és aquí. Sí, sí. Ingrid Vidal. Lulu. I hem acabat, crec que sí. Ja està, doncs. Nosaltres hem fet aquest lliurament d'aquests petits obsequis amb el millor desig, com us deia Lluís, que inaugurem una etapa molt profitosa per vosaltres. Estem molt contents d'acompanyar-vos, d'haver-vos tingut com a alumnes. Com deia jo, ara bé ningú vaig parlant, Que parli bonet! Com deia jo en la meva petita família d'aquest curs, per molts de nosaltres, treballar amb gent jove, com ara sou tots els que sou aquí, és, parlo, crec que en nom meu per de tots, per nosaltres és un privilegi, és una satisfacció, perquè en un moment en què tot s'ha convertit en distant, telemàtic i fred, no hi ha cosa millor que el caliu de les persones i de la vida real. Per això hem fet això, perquè podem estar aquí, però que realment ho passem bé,
companys, companyes. Ho hem aconseguit! Ha estat un any molt dur. Molt dur, bàsicament. Jo crec que ens ha tocat el pitjor curs en un dels pitjors anys que podia passar. Al principi no sabia si ens tancarien a casa al cap de 2 setmanes de començar. Després, a mig hivern, que feien menys 27 graus a dins de la classe i havíem de venir amb 80 capes de peça, de roba. Però ho vam aconseguir amb esforç, sobretot amb l'ajuda de tots els treballadors del centre, amb l'ajuda de tots els professors. Per tant, vull demanar un fort aplaudiment per tots els professors i per tots nosaltres perquè ens ho mereixem. I ara què toca? Doncs ara toca enfrontar-nos al món, que no és el món que ens agradaria viure, però el món està per canviar-lo. Som la joventut i el futur no pertany a ningú més que a nosaltres i, per tant, tenim el dret i el deure de lluitar per un futur millor i un futur digne per tots nosaltres i que ningú té el dret de treure'ns-el. Res més a afegir, o sigui, ha estat uns anys molt... Com es diu això? Bueno, sí, però també uns anys que ens han fet créixer com a persona tots nosaltres. És igual els anys que hem estat aquí al front, hem après molt, hem fet molts companys, molts amics, companys que ja no estan en aquest centre però han estat amics i això. I res més. Com vaig dir fa 2 anys aquí al discurs de Progreso, visca el front marítim i visca Catalunya! Bueno, si voleu continuo parlant. No, avança història. Tema 14, el franquisme. Habla tu. Bueno, primero de todo, creo que muchas gracias por esos años que hemos estado todos juntos. Y
Y también deciros que nos hemos preparado un poema de Lorca en honor a nuestra profesora. No me lo he aprendido durante el curso, me lo aprenderé ahora. Y con esto pues doy paso a mi novio Jonathan, que va a... Bueno. No, trabajar no, espérate. A ver, lo primero de todo, aquí la Luca me ha escrito no sé qué cosa, tal, no me la aprendió, no voy a mentir tampoco, vamos a ser sinceros. Entramos aquí en primero de la ESO siendo unos niños, la verdad, y ahora os miro a todos vosotros, me llena de emoción, la verdad, no os voy a mentir. Entramos siendo niños, ahora somos hombres, somos mujeres, somos personas. Nos hemos criado juntos, ¿vale? Y sé que esto de ser maduro me queda un poquito blanda, así que voy a volver a ser Jonathan de las bromas, ¿vale? Quiero hacer un pequeño recordatorio de lo que ha sido, sobre todo este curso, segundo de bachillerato, uno de los cursos más duros para mí, supongo que para todos, no solo porque necesitas mucho esfuerzo y dedicación y tienes que hacer un cierto sacrificio, sino también por los años que nos ha tocado vivir. El COVID lo ha dificultado todo bastante, la verdad. Venir al cole en mascarillas, tener el miedo de que alguna familia se contagie, contagiarte, etc. Le suma ese plus de que, queráis que no, hemos crecido, hemos madurado, pero seguimos siendo un poco niños en nuestro interior y esto se nos queda un poquito grande, pero aún así creo que lo hemos sabido llevar con bastante madurez y nada. Simplemente ahora me gustaría recordar un poco el curso, recordar unas ciertas anécdotas, ¿vale? Las cuales nos han hecho un poco más fácil este recorrido que ha sido un poquito duro, ¿de acuerdo? Desde las bromas del de primero bachillerato, que las recordaremos siempre, hasta el qui no treballa no aprova, que per ser Magda no he treballat i ha aprovat igual. Fins al Sagasta Fou, que no me acuerdo ni de quién es Sagasta, pero lo veo como una nota de evaluación final, ahí lo dejo. Vaya pullita me han soltado. Y nada, de verdad, muchísimas gracias por estos 6 años en total y sobre todo por este último año, que he aprendido mucho, no solo como estudiante, que también ha sido el año académico que más he aprendido, y así que gracias a mis profesores y sobre todo a mi tutora, la cual he podido hacer un par de charlas con ella y me ha ayudado bastante. También he crecido como persona y como ser humano, he madurado bastante, aunque parezca que no. No, esto ya no era una broma. Y eso, de verdad, muchísimas gracias a todos. Nombrar sobre todo a mi amigo Víctor, a mi amigo Raúl y al Parrón, al meu famoso guapíssim novio, per facilitar-me aquest curs i, la veritat, moltes gràcies, us estimo. La verdad es que cuando entramos aquí, cuando llegamos a segundo de bachillerato, nos decían: va a ser un curso difícil, habrá que currárselo, habrá que estudiar mucho, pero si que nos daban la nota del examen, lo mismo. Qué fácil es bachillerato. La verdad es que ha sido un buen curso, me lo he pasado muy bien, aunque haya habido COVID. Os echaré de menos, aunque parezca que no, pero tengo que agradecerle a una persona, que es la Emilia, que gracias a su cuaderno estamos aquí, no vamos a Hablando un poco más en serio, nuestra clase en particular tal vez es una clase que al principio parecía que no cuadrábamos. Yo misma pensaba que tendríamos un montón de discusiones que no encajaríamos para nada. Y sinceramente creo que nuestro grupo se ha unido muchísimo y esto también es en parte gracias a nuestra tutora, que se ha encargado de hacernos sentir bien, que nos ha defendido, así que muchísimas gracias, Ana. Y también, aunque
bachillerato en general no haya sido como hubiéramos imaginado en la ESO. Yo creo que ha hecho estos 2 años que sean muy nuestros, muy únicos, y lo vamos a recordar para siempre, igual que os voy a recordar a cada uno y estoy muy agradecida por vosotros. Vale, volem agrair a tots aquells professors i professores que, malgrat haver tingut un any difícil, han fet tot el possible per estar a la nostra disposició i ajudar-nos en tot el que és possible. Moltes gràcies. També gràcies a l'equip directiu que ha gestionat de manera excel·lent el tema de la Covid i que també sempre s'ha fet disponible per nosaltres que necessitàvem. I cal destacar que no són les úniques que marxen aquest any, sinó que també sortiran per la porta gran 2 professores que han vist aquest institut créixer des del seu inici. Fàtima, que és part de l'esquelet vertebrador d'aquest petit hospital. Per acabar, volem tornar a agrair a l'Anna Simó per haver sigut tan bona tutora, per haver ensenyat i per això, que per tota la classe, moltes gràcies, Anna. Al mundo de la literatura. ¡Bravo! Levanta ya la cabeza que no va a atajarla después, o sea que... Bon dia a tothom. Bon dia! Som els delegats de Sant Josep i m'agradaria... Bueno, no ens hem preparat res, com podeu observar, i han sigut uns anys de risses, de plors, ja ha veritat. Han sigut uns anys divertits, ens hem passat molt bé. Jo, com a mínim, he disfrutat molt. M'emporto un bon record d'aquest institut. I, ara passaré al... que és la meva companya de la cara, la meva companya de taula, companya de vida ja quasi. Vale, doncs, com ha dit el Biel, no ens hem preparat res. No sabíem si algú de la nostra classe anava a sortir i ara ens quedava una mica lleig si no sortia ningú de sala, ho vam fer i hem dit, bueno, anem a improvisar una miqueta.
les gràcies al Fèlix, perquè t'estimem i si no quedem malament després de la gana... També, no només al Fèlix, com a tots els professors que ens heu acompanyat en aquest trajecte, a tothom. Moltes gràcies. Perquè gràcies als companys, que les classes no serien el mateix sense una bona risa, perquè si no, no s'aguanta, sincerament. ¡Copa de playa! Algú més vol apuntar? Bueno, ya has pasado la discusión, ¿vale? Entonces, yo he cortado la guitarra, pero yo no tocaré solo, ¿vale? Entonces, ¿y algú no vulgui cantar? Que aixequi la mà. Lluís, canta! Claro, Rota, ponte aquí, ven, ven, ven. Claro, Rota, ¿qué vos canta? Por hablar, por hablar. Le pasa como en clase, claro. No, ahora en serio, ¿algú té alguna idea d'algú que es pugui cantar així guai? O de final, de curso y cosas. Qué guay, qué receptivos está aquí. Claro, pero alguien tiene que cantar. Vos empiezas a tocar y nosotros cantamos. Molts records imborrables de nosaltres amb la guitarra i moltes cançons i moltes vivències. Per mi ha estat una pena que potser enguany he tingut unes circumstàncies bastant complicades familiarment i no he preparat res, la veritat. Però sí que us he de dir que us estimo molt i que us porto una cosa. I que, si s'ha d'improvisar el que sigui, jo què sé, el Boig per tu o alguna cosa d'aquesta. Chloe Saura, ¿al piano funciona? ¿No funciona el piano? Chloe, dame apoyo, me siento solo. Muévete tú, Chloe. Pablo, ¿no es la del bolso? La que me cantas. Vale, no, digo, sepa mi madre. ¿Sí? Vale, sí. Venga, Juli. No va al piano, coño. Porque ponerlo en la mesa no, ¿no? Pablo,
A ver, una cosa. ¿Tothom cantarà o...? Vale. Buscar la letra en Google. No tengo datos. Espera. Shakira, ¿no? Sí, siamo aquí. Una mica perquè veig Els profes. S'acopla perquè està molt fora el micro. Tothom canta, eh? La terra unida sí. Nena, estic boig per tu. Em passo els dies esperant la nit. Com et puc estimar si de mi estàs tan lluny, servir acabar boig per tu. Sé molt bé que des d'aquest bar jo no puc arribar on ets tu, però dins la meva copa veig reflexada la teva llum, me la veuré servir i acabar boig per tu. Pot dir més? Otra. Sí! Sé molt bé que des d'aquest bar jo no puc arribar on ets tu, però dins la meva copa veig reflexada la teva llum, me la veuré servir i acabar boig per tu. Otra sugerencia. La Silvia, que hago un musical aquí, delante de todos. Algú té una suggerència? Hombre, otra canción. Judit, surt a cantar! Judit! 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 Julia, me dice por aquí que también salgas.
Ahí se un chipero, esa, tómamela. Oye, no hay tantos micros, Già provato, direi. Vale, que conste que es la primera vez que canto delante de tanta gente. O sea same bed, but it feels just a little bit bigger now.
Biel, vols cantar-nos una cançó? No? És l'última oportunitat. Bé, si no... També hem de tancar l'acte perquè s'acaba el temps de transmissió. I moltes gràcies a vosaltres per ser com sou. I molt contents de ser al front. On és el directe? Doncs ara disfrutem. Adéu. Orgullosos de ser del front. Ara fora. Que hi ha Covid. Que després anirem tots a casa.